Em dic Anna. Jo Maria. I jo Inés. I avui estem al City Lab. Ens han donat uns robots amb el que els hem programat. Els hem fet anar cap endavant, cap endarrere i fer voltes. I també hem pintat amb un paper. Adéu! Adéu. Hola, em dic Júlia. Hola, em dic Adrián. Hola, em dic Biel. Avui hem anat al City Lab i hem anat a fer... A programar un robot. I m'ha agradat molt. Espero que un altre any torni. Avui m'ho he passat molt bé fent els robots. Els robots podíem pintar i hem fet un circuit, hem pintat un full molt gran. També hem programat molts robots perquè facin moltes coses. Molt xules. Adéu! I us ensenyarem el nostre robot. I faig aquest soroll.